Treballo a un hospital d'atenció a politraumàtic nivell 3, que actualment, segons la nova organització, es considera un CAP-P3E. La nostra missió com a anestesiòleg de l'hospital és atendre els pacients politraumàtics, concretament els que tenen prioritat en 0-1, que són els pacients més crítics. La recepció del pacient politraumàtic a la sala de reanimació és un moment important, sobretot en el traspàs d'informació entre els diferents professionals que l'hem atès. Sobretot ha de ser precisa, concisa i molt clara. El personal d'infermeria que treballem amb ell són conscients i són experts en treballar en equip per poder estabilitzar, reanimar i fer un diagnòstic Los traumatismos constituyen la primera causa de mortalidad en la población joven en nuestro entorno, constituyen la pandemia del siglo XXI en nuestro medio. La atención médica que reciben estos pacientes que ingresan en las unidades de cuidados intensivos especializadas ha mejorado muchísimo en los últimos años gracias a los avances tecnológicos que permiten una monitorización más completa y al tratamiento que reciben estos pacientes, fruto de la experiencia de profesionales entrenados en la atención al paciente politraumático. Gracias a esto se ha conseguido reducir muchísimo la mortalidad y las secuelas que sufren estas personas. En el caso de las personas que sufren un traumatismo craneoencefálico grave que ingresan en coma en el hospital, esta mortalidad se ha reducido hasta un 20%. El 11 de juliol vaig tenir un accident, em va caure una paret de formigó de 2,5 metres sobre el tòrax. Llavors vaig estar, com a conseqüència d'això, vaig estar 1,5 mesos en coma i llavors em van operar també el pulmó perquè va ser la part que estava més danyada i tinc un pulmó i un terç només. Em van portar amb helicòpter aquí a l'Hebron, llavors vaig estar a cuidadors intensius, a la UCI, després a REA també, he estat a planta i ara per l'hospital final i estic a l'hospital de dia per acabar de recuperar-me, que em queda. Camino ja, pujo escales i una miqueta millor. La meva valoració de metges, d'infermeres i d'auxiliars és un 10. Perquè realment m'han prioritzat el pulmó, que és el que tenia més danyat, per compte de les cervicals. És el que m'ha salvat a mi la vida. La Laura va tenir una afectació cerebral i una afectació medular i ara està a la part final de la rehabilitació, on sortirà amb la màxima capacitat que es pot aconseguir després de la seva lesió. És un continu assistencial des de l'efecte politraumàtic que va tenir, atenció a urgències, a l'UCI, després a la unitat de lesionats medulars i ara el procés de rehabilitació final.